Què tal, com esteu? El meu nom és Jordi Sirac i em dedico al món del màrqueting i la comunicació institucional. He format part de la primera edició del postgrau en cultura religiosa que s'ha dut a terme des de la Universitat de Vic, Universitat de la Catalunya Central. I diguem que aquí, en aquest vídeo, us podria explicar algun dels possibles beneficis que tindríeu si és que estudieu aquest postgrau en cultura religiosa. Però diguem que m'agradaria ser sincer i explicar-vos els motius que van fer que jo mateix m'apuntés a estudiar aquest postgrau en cultura religiosa. Avui en dia està molt de moda parlar d'espiritualitat i no tant de religió. I nosaltres som hereus d'una cultura, d'una tradició judeocristiana que ho inunda tot, ja sigui des del llenguatge, l'art o les festes que celebrem. I és per això que em vaig voler apuntar a estudiar aquest postgrau per comprendre aquests símbols, aquest llenguatge, aquests signes que considero que hem perdut i que són tan interessants a l'hora d'aproximar-nos, per exemple, a una església o una ermita i saber llegir un frontal d'altar, un davallament o una majestat. En aquest postgrau, més enllà d'aquesta aproximació als textos sagrats, també tindreu una visió més global a partir de l'art, a partir de la música i també a partir de la diversitat religiosa i el fet religiós.